Quan Més Gandia es va presentar a les eleccions de fa un any, eren conscients de l'estat deplorable en què trobaríem l'economia municipal, que caldria ser responsables en matèria de deute i que haurien de liquidar també la empresa IPG. Ha calgut realment que tots farem un esforç i un sacrifici per netejar i posar ordre en un ajuntament en ruïna, però ho estem fent. A Més Gandia no hem fet mai grans promeses com l'Hora Empleo perquè som una opció honesta i realista i no prometem les coses que no estan al nostre abast. Però des del primer minut hem estat treballant per donar solucions a aquelles persones que estan a l'atur i que estan buscant feina, on poden formar-se, on poden reinventar-se, on poden fer contactes i on podríem dir-ne, motivar i portar endavant nous projectes, com és aquest espai, podríem dir-ne, del nou Urbalab de Gandia. A Més Gandia sabem que no hi ha diners per pagar-ho tot, per això hem decidit pagar primer a les persones que se'ls devien diners i prioritzar també en elles. Però el que ens sobra, en veritat, són persones i ganes per portar endavant el que són les iniciatives més importants a nivell del comerç, de la ciutat i dels barris. Mereixen que estiguem al seu costat, mereixen que donem el nostre suport i així ho estem fent. A Més Gandia ens agrada la nostra ciutat per passejar, prendre un cafè, gaudir de la nit o descansar. Totes aquestes opcions, ben regulades, són compatibles. Per això, escoltem veïns i comerciants per ordenar millor els usos d'ocupació de la via pública. Sabem que el millor client són els bons veïns i també comptem amb grans professionals de l'hostaleria i del comerç de la nostra ciutat. Saps que són gent valenta, seriosa, honrada i capaç. I gràcies a tu i a la teua confiança ho estem fent.